Des de les polítiques de turisme hem de fer front a reptes molt importants i complexes que requereixen d'un enfocament integral. Un enfocament que ha de reunir totes les veus del sector, des de l'acadèmia, el món local, amb la representació dels diferents nivells d'administració i del sector privat. Un d'aquests exemples, d'aquests reptes complexes, són els allotjaments no tradicionals. En aquest sentit, la Diputació propicia espais de debat i de reflexió per poder unir conjuntament totes aquestes veus, identificar quines són les necessitats i buscar solucions conjuntes. Per tant, la Diputació de Barcelona, una de les seves missions és generar aquests espais de generació de coneixement i de transferència de coneixement a partir de l'anàlisi rigorós de les dades. Bueno, les mesures d'ordenació i regulació, el primer que hem de dir és l'impacte que tenen els allotjaments, no? Que tenen un impacte sobre el mercat de l'habitatge, que és sobre el qual es fan aquestes mesures, no? Per tractar de reduir aquest impacte, que és reduït a dia d'avui. És veritat que és un impacte negatiu, també tenen altres impactes positius sobre l'activitat econòmica, etc. Però és veritat que aquest impacte negatiu les mesures ho tracten de regular. Però l'hem de treure una miqueta de pressió en aquest impacte, I jo crec que les mesures el que pretenen és posar ordre, simplement, dotar de transparència al mercat. I després tenir aquest petit efecte, que parlem d'un 2 o d'un 3% sobre el mercat de l'habitatge, però que és veritat que és un mercat tan escàs que qualsevol reducció de l'escassetat és una notícia positiva. L'erupció d'habitatges d'ús turístic ha impactat directament al sector, al mercat i la demanda de turisme. D'una banda, perquè l'ha augmentat la demanda. Ha augmentat la demanda perquè ha reduït costos, no només econòmics, també en temps, també costos de gestió, també perquè ha portat nous segments al mercat, ha generat un nou tipus de turista, i alhora també perquè s'ha sacsejat una mica l'oferta, perquè ha provocat que el que era l'oferta tradicional tingués que innovar i busqués com sofisticar i com personalitzar el seu producte turístic. Què vol dir això? Que aquests efectes indirectes que tenen el turisme, que són molt positius per l'economia, els ha ajudat a que fossin més importants, però també és cert que, tot i que no ha causat, ha agravat algunes externalitats negatives que el turisme també genera, especialment en tema de congestió d'infraestructures o el seu trasllat al mercat de l'habitatge residencial.